I anem ara fins a Menorca perquè nit passada arrencà al Casino de 7 de gener de Ciutadella l'edició número 9 del Festival Menorca Jazz, una oportunitat única per gaudir d'aquest estil de música del sud-est dels Estats Units i de l'actuació també estel·lar de Dave Mitchell Quartet que presentà Frederick Conquest. El públic en gaudí de l'espectacle i la sala era plena a vessar. De fet, molts dels assistents són Kansas, a l'illa, i com a fans d'aquest gènere no es volen voler perdre l'actuació. Molt de ritme, bon humor i amb ganes del pròxim concert. Estic estudiant aquest tipus de música, som músic, i ja que venen una vegada en l'any per fer el festival, pues... aprovechamos. Vinimos de esta semana de vacaciones, vimos lo del jazz y nos apuntamos volando, ¿eh? Esa música en vivo siempre está bien. Siempre que vamos de vacaciones miramos la agenda y a poder ser miramos si hay algo de jazz para verlo, y hemos coincidido que está el festival y estamos encantados.